Encara avui es poden veure al pont de Pedret les restes utilitzades pel rodatge de la sèrie Genius, una proposta de la cadena televisiva Fox que ha elaborat per a ells la productora National Geographic. Ahir, durant pràcticament tot el dia, va ser impossible accedir a Pedret a peu o en vehicle. Un guarda de seguretat va impedir l'accés. La sèrie Genius explicarà la vida de diverses persones que van destacar en àmbits molt diferents. El primer capítol parlarà d'Albert Einstein i la segona entrega recordarà la vida de Pablo Picasso, un personatge que estarà encarnat per l'actor malagueny Antonio Banderas. La Granada, Sitges, Vilanova, Barcelona, Màlaga i el Berguedà han estat els llocs on fins ara s'han fet gravacions del documental dedicat a Picasso, on fins i tot s'ha recreat el bombardeig que va patir la població de Guernica i que va servir al pintor per crear el seu quadre més conegut. Picasso va fer aturada al Berguedà l'any 1916, fent estada a Gósol, on va poder créixer com a artista i després destacar com un dels pintors més influents del segle.